Hola, amics i amigues! Avui us porto un vídeo de Nadal. Navidad, Navidad... Com ja sabeu, i si no us ho explico ara perquè no ho sabeu, jo estic enamorada del tio, m'encanta, perquè quan era petita sempre em cagava regals. Normalment la gent caga merda, però ell no, ell cagava regals, m'encanta. Tu vas pel carrer i no trobes gent així. Mira que bé, tu. Doncs bé, aquest any el Papa Noel vol entrar a casa meva, i la veritat jo no el vull, perquè fins ara m'agrada molt el tio. Bé, doncs m'he indignat i he decidit fer-li bullying. Que el donin, tu, home, sí. Faré tot el possible perquè no entri a casa. I si bé, el fotré fora. I fins aquí el dia fent bullying al Papa Noel. I fins allà, a dia d'avui. Hola, Ai, sí, bon Nadal i bones festes a tothom. Donem moltes gràcies a la gent que mira els meus vídeos, donem gràcies als meus subscriptors i a tota la gent que comenta els vídeos. S'agraeix molt que ens donin ànims per seguir endavant. Moltes gràcies. I també donem moltes gràcies al meu amic, que sempre m'ajuda a editar els vídeos i per això són tan macos. Bon Nadal als cucs, les aranyes, els gats, els gossos, les vespes. Vull donar molts ànims a l'Anna, que és una molt bona subscriptora, i també donar gràcies a en Costi, que sempre m'està promocionant. Moltes gràcies, nois. I gràcies a Rams 3 pel seu suport moral. Ja,